Ens trobem en el recinte de l'Institut Eugeni d'Ors, un dels 3 instituts de la vila. En el present reportatge intentarem explicar la vida i la trajectòria d'un centre d'ensenyament dels primers anys de la postguerra, els anys 40 i 50, conegut per tots com l'Institut. Per començar el reportatge hauríem d'anar a la Rambla Sant Francesc, a la seu del que avui és l'Escola Sant Josep i Santa Anna. Anem-hi, doncs. Aquí, en aquest edifici, incautat a les monges, l'any 1933 el govern de la Generalitat hi va instal·lar-hi el primer centre públic de batxillerat de la vila. Era l'Institut de Segona Ensenyança Milà i Fontanals. La vida d'aquest institut va ser molt curta. Com tantes altres coses a Catalunya, es va acabar el 1939. Només arribar a Catalunya les tropes franquistes, el govern de Burgos es va fer càrrec de les competències en ensenyament. I quan van arribar les tropes franquistes a Vilafranca, el primer que van fer és, evidentment, tancar aquest institut i retornar a l'edifici, a les monges que havien estat a l'edifici abans de 1933. D'aquesta manera, aquest edifici tancava les portes a l'ensenyament públic de batxillerat a la vila. Un nombrós grup de pares vilafranquins es van trobar amb un problema. Els seus fills, que havien cursat batxillerat, no podien seguir cursant aquests estudis. Van començar a moure's i a fer gestions per tal de resoldre el problema. Les gestions anaven encaminades a buscar un altre centre i les va portar a terme Josep Maimó i Bolet. La seu del nou centre seria aquest edifici, el Palau Magarola. Aquest edifici havia albergat el Col·legi dels Germans Maristes abans de la guerra i ja aleshores era propietat de la Caixa, que va cedir, a canvi d'un lloguer, a l'Ajuntament a l'ús d'aquest edifici com a seu del nou institut. A l'octubre de 1939 s'iniciava el primer curs, si bé el centre no era reconegut fins al mes de febrer. Rebia el nom de Centro Comarcal de Enseñanza Media i mantenia el títol de Milà i Fontanals, nom amb el que es coneixia també l'Institut Republicà. La tradició de l'Institut Republicà era clara perquè l'institut es definia com continuador de las labores docentes temporalmente interrumpidas del Instituto Elemental de Segunda Enseñanza Milà i Fontanals. El centre, semiprivat, però reconegut, no podia examinar oficialment els seus alumnes, que havien d'anar, primer van anar a Tarragona i després a Barcelona, per poder-se examinar oficialment de batxillerat. Els professors d'aquest centre van impartir batxillerat fins l'any 1951. Aleshores, aquest edifici es va convertir en la seu del Centro de Enseñanza Media y Profesional, modalitat agrícola-ganadera, conegut per tota Vilafranca com el Laboral. Malgrat les disposicions franquistes i la tradició integrista de la vila, refermada amb el triomf dels feixistes, en aquest institut, en aquest centre, hi havia coeducació. Davant de les prohibicions de l'Estat, de l'administració, es van inventar un institut virtual anomenat Colegio San Juan Femenino, o Colegio Femenino San Juan, dirigit per Montserrat Feies Gomà. Tal com demostra les fotocòpies d'aquests documents trets de l'Arxiu Històric Comarcal. De fet, es tractava d'un sol centre que compartia aules, compartia currículums, compartia espais. L'única diferència, en tot cas, es tribava en que mentre els nanos feien educació física, les nenes feien ensenyança de l'hogar i els nens feien també formació de l'Espíritu Nacional, la qual cosa no feien les noies. Hi havia en aquest centre un centenar d'alumnes aproximadament. Només davant de possibles inspeccions o, en casos concrets i determinats, se separaven els nois i les noies. Aleshores, els nois ocupaven les aules del primer pis i les noies les de la part superior. I els feien entrar per 2 escales diferents, una situada a la plaça Sant Joan i l'altra al carrer Sant Joan. Superant diferents traves de l'administració, aquest centre mixte
va seguir funcionant amb una matrícula estable fins a finals dels anys 40. Algunes informacions ens expliquen que cap als anys 48 va començar a baixar la matrícula en aquest centre. Fou aleshores quan es començà a fer batxillerat en els centres privats, sexistes i religiosos de la vila. Entre el 1939 i el 1950, diferents professors van impartir classes en aquest centre. Alguns procedien de l'Institut Republicà, evidentment degudament depurats, com seria la Sara Kirchner o el José Gargallo o Maria Lluïsa Tarongí. D'altres es van anar incorporant paulatinament, com el senyor Sabater, Antoni Sabater, o com Montserrat Fries o també Àngels Jimeno. A partir del curs 1950-1951, el Palau Magarola va albergar l'Institut Laboral. Es pretenia donar una formació d'ensenyament professional als alumnes de Vilafranca, deixant el batxillerat en mans de les escoles religioses de la vila. L'Institut Laboral va acceptar professorat procedent del Centre Comarcal d'Ensenyança Media, Milà i Fontanals, com Montserrat Fries, Sara Kirchner o José Gargallo, i al cap d'un poc temps, en 1954, va canviar el seu nom Milà i Fontanals pel nom d'Eugeni d'Ors. Entre 1950 i 1957, però, es van mantenir en els pisos superiors del Palau Magarola dues aules on, d'una forma gairebé clandestina, se seguia impartint batxillerat. Aquest batxillerat era impartit per professors que havien estat en el centre comarcal i en aquell moment estaven escrits en l'Institut Laboral. Aquestes dues aules se seguien dient institut, però de fet era un centre que ni tan sols estava reconegut. De fet no existia. Era una espècie d'acadèmia privada on es preparava els alumnes per poder examinar-se de batxillerat a Barcelona. Aquestes dues aules, que des de 1955 es van convertir en una de sola, albergaven entre 10 i 25 alumnes dels 7 cursos de batxillerat. L'anòmala situació era més evident si considerem que alguns professors, com Sara Kirchner, que ja es havia despedit a partir del 54 de l'Institut Laboral, seguia fent classes a casa seva en aquests alumnes. A partir del 1960, fins i tot van desaparèixer aquestes dues aules. Quedava esborrada, per tant, qualsevol vestigi que pogués recordar l'ensenyament de batxillerat en aquest centre. No tot és oblit, però, perquè els antics alumnes de l'institut han seguit trobant-se any rere any amb un dinar per tal de recordar els vells temps. Els nois i les noies de Vilafranca van haver d'esperar un cert temps per poder cursar batxillerat en un centre públic. No va ser fins al curs 1972-73 en què, ja a les acaballes del franquisme, l'Institut Eugeni d'Ors tornava a oferir aquests estudis.